Benvinguts en aquesta de les acreditacions per a les entitats col·laboradores i les entitats adaptades. Dir-vos que al llarg de tota la sessió podreu anar a fer preguntes a través del xat, preguntes per escrit. Totes aquestes preguntes es recolliran i nodriran un document de preguntes freqüents i les respostes associades que estem preparant des de la unitat d'acreditacions de la Direcció de Servei i des de la pròpia Direcció General de l'Autonomia Personal i la Discapacitat. Aquest document de preguntes i respostes intenta recollir i solventar tots aquells dubtes que hem anat recollint al llarg de les últimes setmanes, que vàrem recollir en la sessió de webinar que vàrem fer ahir i esperem a tancar-la en les potencials preguntes que puguin sortir durant la sessió d'avui. Com deia, aquesta sessió s'enregistrarà i es penjarà al portal del Dixit. No sabem si penjarem aquesta o la sessió d'ahir a la tarda. Penjarem la que considerem que hagi sortit més encertada i també posarem a la vostra disposició aquest document de preguntes i respostes. Aquesta és una sessió en la qual, a part de donar-vos informació fiable, eficaç, sobre el procés d'acreditació, volem transmetre-us tranquil·litat des de l'administració. Sabem que les dates són ajustades, però heu de saber que ens tindreu al vostre costat per poder ajudar-vos en aquest procés i arribar a tots nosaltres, entitats i administració, a la millor solució possible des de la perspectiva de la qualitat dels centres en el qual prestem serveis de l'àmbit dels drets socials. Com us deia a l'inici, aquesta és una sessió adreçada a processos d'acreditació de les anomenades entitats col·laboradores i també de les entitats adaptades. Anem a repassar breument cadascuna de les situacions. Pel que fa a les entitats col·laboradores, recordeu que el règim de col·laboració és un règim extingit. Ja ho deixava clar el decret 69/2020, deixant clar que en un termini de 4 anys totes les entitats col·laboradores haurien d'haver passat al règim de concertació. Vam veure que el ritme d'acreditació i de passi al règim de concertació d'aquestes entitats anava més lent del que l'administració hauria volgut i per això, quan en el mes d'octubre de l'any passat el Departament va impulsar un decret llei fent algunes modificacions en l'àmbit de les prestacions econòmiques vinculades a les residències, es va introduir una disposició addicional en aquest decret llei ampliant el termini en el qual les entitats col·laboradores havien de passar al règim de concertació. I aquest termini es va ampliar de facto una mica més de 14 mesos i expiraria el mes d'octubre del 2025. Recordo que en aquest cas les entitats col·laboradores, a part d'acreditar-se, també han de poder passar del règim de la col·laboració al règim de concert. Pel que fa a les entitats adaptades, fa aproximadament un mes va arribar a mans del Departament de Drets Socials un informe de la Sindicatura de Comptes qüestionant els processos d'adaptació realitzats en el marc també del decret 69/2020. Per tant, la intervenció delegada del Departament ha instat a que totes les entitats que estaven adaptades a través d'aquest decret iniciessin de manera immediata els processos d'acreditació. Aquesta és l'explicació per la qual hem apressat el procés d'acreditació en l'àmbit de les entitats adaptades. He de dir-vos, pel que fa a aquest punt, que moltes de les entitats adaptades ja estan acreditades degut a que en el passi de la línia J de la COSPE al concert durant el primer trimestre de l'any 2023 varen ser moltes les entitats adaptades que varen passar ja l'any passat aquest procés d'acreditació. Ara ho explicarà millor la Mercè Font, la cap de la unitat d'acreditacions del departament, però sí que vull deixar molt clar que aquests processos d'acreditació afecten només a entitats privades o entitats sense ànim de lucre.
del tercer sector social. Això vol dir que les entitats municipals, sigui quina sigui la tipologia de servei que ofereixen, no s'han d'acreditar, tal i com deixa clar el decret 69/2020. Dir-vos que no estem excessivament preocupats pel fet de que les entitats s'hagin d'acreditar, donat que entenem que aquests processos d'acompanyament que us farem seran intensos i efectius. L'única baula feble en el procés era que el règim de sancions vigent fins la setmana passada contemplava, en certa manera, una doble penalització a les entitats sancionades i que haguessin superat el motiu pel qual havien rebut la sanció. La normativa vigent fins la setmana passada contemplava que les entitats sancionades havien d'estar entre 2 i 3 anys sense poder sol·licitar l'acreditació. El dimarts de la setmana passada, el Consell Executiu de la Generalitat, el Govern de Catalunya, va aprovar un decret llei en el qual se contemplaven dos temes vinculats directament als processos d'acreditació. El primer canvi era modificar aquesta doble penalització vinculada a les sancions, permetent que entitats sancionades poguessin sol·licitar el procés d'acreditació. Per tant, aquest potencial problema d'entitats que no es poguessin acreditar per un motiu vinculat a les sancions ha deixat de ser un problema. I el segon canvi que ha fet aquest decret llei és que en el cas de les entitats col·laboradores, totes aquelles places que en el mes d'octubre del 2025, per la raó que sigui, no hagin pogut passar al règim de concertació social, es declararan places a extingir. És a dir, no caldria modificar els usuaris d'aquestes places cap a altres residències o centres de dia, perquè això només afecta la col·laboració entitats de l'àmbit de la gent gran. Com deia, no caldria canviar l'ubicació d'aquestes persones, donat que les places en el mes d'octubre del 2025 es declararien com a places a extingir. Jo us volia fer aquesta primera introducció. Tot seguit presentaré l'equip que farà les presentacions durant la sessió d'avui. Reitero que serà una presentació molt pràctica on repassarem el procés d'acreditació des de la A a la Z, responent d'antuvi i avançant-nos en base als dubtes i els requeriments que habitualment hem de fer. Per un lloc tenim a la senyora Mercè Font, que és la cap de l'àrea d'acreditacions. També intervendrà la senyora de Cire Pons, tècnica de l'àrea de la unitat d'acreditacions, el senyor Xavier Castro, que és també tècnic de l'àrea d'acreditacions, la senyora Judit Narbona, que és tècnica d'acreditacions de la Direcció General de l'Autonomia Personal i de Discapacitat, i finalment el senyor Roger Giral, que també és tècnic d'acreditacions de la Direcció General de l'Autonomia Personal i la Discapacitat. Moltes gràcies. Que no em veig. Bon dia. Jo sóc la Mercè Font, us explicaré el procés d'acreditació. Què és l'acreditació? L'acreditació és l'avaluació que ha de passar una entitat de serveis socials privada, sobretot tingueu clar, entitats de serveis socials privades, per tal que l'administració reconegui que compleix uns estàndards de qualitat i tots els requisits que demana la normativa per poder ser proveïdora de serveis socials. Acreditem segons la tipologia de serveis integrats a la cartera de serveis. Aquesta acreditació és un procediment completament obert i hi poden presentar-se totes les entitats privades que tenen necessitat de, o volen ser proveïdores de serveis socials públics de qualsevol administració pública competent. La normativa aplicable per a l'acreditació
És la llei 12/2007 de serveis socials, la cartera de serveis socials, el decret 69/2020 d'acreditació, concert social i gestió delegada a la xarxa de serveis socials d'atenció pública i l'ordre TSF-218 per la provisió de serveis de la xarxa de serveis socials d'atenció pública. Acreditem perquè hem aplicat un sistema extracontractual de proveir serveis i l'acreditació dona més garanties en aquest sistema. Pretenem que sigui més àgil, ja que si comparem els procediments d'acreditació i provisió amb les dinàmiques de contractació pública, tant l'acreditació com la provisió s'obtenen mitjançant resolució de l'administració pública competent. Per tant, les entitats no han de signar contractes i el procediment és molt més àgil. És també un procediment més estable perquè garanteix l'acreditació i la provisió en règim de concert social o gestió delegada fins a un màxim de 10 anys, que són els 4 anys renovables de dos en dos fins a 10 que preveu el decret. És un procediment més accessible perquè l'acreditació no va per convocatòria, sinó que és un procediment permanentment obert. Qualsevol entitat que tingui necessitat d'acreditar-se per qualsevol tipologia de servei de la cartera pot iniciar la sol·licitud en el moment que consideri. Els procediments de provisió de serveis mitjançant el concert social i la gestió delegada, en canvi, estan sotmesos a convocatòria pública i també a sol·licitud. És un procediment en el qual mirem per damunt de tot la qualitat. L'acreditació valora indicadors de qualitat en relació a l'atenció a la persona, l'organització, el personal, l'estructura, les instal·lacions i els equipaments. A més, el preu de serveis a proveir està referenciat a la cartera de serveis socials i no s'admeten en el procediment baixes econòmiques, de manera que resulta guanyador en la fase de provisió el projecte presentat que ofereix millors condicions d'atenció a les persones, no millor preu. Qui acredita? L'únic que té potestat per acreditar entitats és el Departament de Drets Socials, el departament competent en matèria de serveis socials de la Generalitat. Qui proveeix serveis socials? Proveeix serveis socials dins del Departament de Drets Socials, la Direcció General de Provisió de Serveis. Quina és la diferència entre l'acreditació i l'autorització dels RECES? Acreditem entitats. I el RECES autoritza establiments. Tant l'acreditació com l'autorització de RECES són dues condicions que han de complir totes les entitats privades per poder ser proveïdores de la xarxa pública de serveis socials. Ara us farem una demostració d'on podeu trobar, per una banda, la informació de si sou entitats afectades per aquesta convocatòria que estem publicant d'acreditacions que hem de rebre les sol·licituds fins al 5 d'agost del 2024. I, a més, us ensenyarem també com entrar a la fitxa de tràmit on trobareu tota la informació sobre el procediment d'acreditació i, fins i tot, l'accés al full de sol·licitud. Comencem per al fitxer de dades obertes publicat a Transparència, Govern Obert. Us estem ensenyant des del navegador com s'entra en el fitxer de dades obertes i com s'arriba a la base de dades de totes les entitats acreditades. Penseu que aquesta informació és una informació que volquem des del el programa de RECES i que, en principi, tots vosaltres heu d'estar aquí, la vostra informació ha d'estar continguda en aquesta base de dades, en aquest conjunt de dades. Si fem una cerca, aquí accions, marquem accions, consulta, i busquem una tipologia de servei, per exemple,
Un servei ocupacional d'inserció o una residència per a gent gran? Si vosaltres coneixeu, vull dir, podeu posar a través del NIF, també podreu fer la cerca. Per qualsevol columna que estigui referenciada en aquesta base de dades, podeu fer la cerca des del codi entitat, el nom de l'entitat, el NIF de l'entitat, la tipologia de servei i fins i tot la data d'acreditació. Quines són les entitats que ens han de presentar sol·licitud d'aquí al 5 d'agost del 2024? Totes aquelles que en la data d'acreditació d'aquesta base de dades surt que és el 05 d'agost del 2020. Aquesta és la data de vigència de totes les entitats que es varen adaptar al règim d'acreditació amb les antigues ordres TSF, entre el 17 i el 2020. Aquesta és la data que marca, i és l'única i exclusiva data que marca l'urgència de presentar la sol·licitud. Tota la resta d'entitats on hi consti la seva alta d'acreditació amb dates diferents al 5 d'agost del 2020 no han de presentar sol·licitud aquesta vegada. Pel que fa a les col·laboradores, les que no s'han adaptat no tenen cap assentament aquí dintre. Vol dir que no es trobaran en aquesta base de dades. Vol dir que també han de presentar la sol·licitud d'acreditació d'aquí al 5 d'agost del 2024. Ara entrarem a la fitxa de dades obertes, a la fitxa de tràmit, on us ensenyarem que a partir d'aquí trobareu tota la informació relativa al procediment d'acreditació. En aquesta fitxa veureu que hi teniu diverses informacions. Hi ha la documentació, primer què és l'acreditació, quin és l'organisme responsable, trobareu documentació, terminis, i trobareu l'accés al full de sol·licitud. I trobareu també una guia important, una guia que us servirà de gran ajuda per poder iniciar el procediment de sol·licitud, ja que després la comentarem. I trobareu un model sobre el compliment de normativa aplicable, que després us el comentarem, i excepcions, perquè una cosa que sí que us ha de quedar clara és que totes aquelles entitats que prestin servei directament al domicili de la persona atesa o que no siguin titulars de l'establiment, estaran exemptes de presentar una part dels requeriments que marca el procediment. Això ja us ho explicarem mentre revisem el full de sol·licitud. I ara dono la paraula a la Desiree, que us explicarà com formalitzar aquesta sol·licitud. Hola, bon dia. Doncs comencem. I anem a veure la fitxa per sol·licitar el tràmit que parlava la Mercè. Primer de tot, per sol·licitar l'acreditació, cal omplir el formulari específic pel tràmit, que és aquest que anirem veient pas per pas. Les sol·licituds que es presentin a través d'un formulari diferent o per una altra via no les podrem considerar com a vàlides i, per tant, no podran constar com a presentades. Si accedim al formulari, trobem dues vies: l'accés al formulari amb identificació digital i l'accés al formulari sense identificació digital. Amb identificació digital és per on heu d'entrar vosaltres, donat que com a entitats teniu l'obligació de relacionar-vos per mitjans electrònics amb l'administració. Nosaltres, per tema de protecció de dades, accedirem a la sol·licitud sense identificació digital. El cost de la sol·licitud. Què ens trobem? D'entrada, el formulari ens avisa que els camps marcats amb asterisc són obligatoris. Per tant, cal que estiguin omplerts per a poder enviar la sol·licitud sense que ens reporti cap error. On diu codi personal, podeu identificar el tràmit amb la paraula que vulgueu. No és obligatori, però si ho feu, us ajudarà a trobar el tràmit amb més agilitat en cas que estigueu tramitant diversos procediments a la vegada. Dades de l'entitat sol·licitant. Aquí trobem dues opcions, persona física i persona jurídica. Persona física està pensat per autònoms i ciutadans, però vosaltres, com en aquest tràmit actueu com a entitats, heu de marcar persona jurídica. Dades d'identificació.
Es refereix a les dades de l'entitat, és a dir, el nom de l'entitat, no el nom dels serveis que gestioneu. Procureu que en aquest punt el nom que indiqueu sigui fidel al nom amb el que esteu donats d'alta al RESES. Dades de la persona representant. En aquest punt ens demana les dades de la persona que té els poders de l'entitat. No podrem acceptar la sol·licitud on aquí figuri el nom d'una altra persona que treballa amb vosaltres. Més avall ens demanarà com justificar aquests poders. I aquest punt ens indica, si voleu rebre avisos sobre la tramitació de la vostra sol·licitud, indiqueu aquí. Doncs bé, aquest clic en correu electrònic fa referència si la persona representant vol estar assabentada de les gestions que anem fent a l'expedient. Si cliqueu, us apareixerà l'espai per indicar el correu electrònic i el seu telèfon. En el punt adreça es refereix a la direcció física de l'entitat, no a la direcció de cap dels establiments que gestioneu. Representant. Aquí ens trobem amb la justificació del representant que dèiem abans. Si el representant de l'entitat està inscrit en el Representa, que és el registre on figuren les persones físiques que tenen els poders d'una entitat, no cal que aporteu cap documentació. Simplement heu de clicar aquest xec. Heu de saber que la inscripció al Representa no és d'ofici, cal que hagueu fet el tràmit prèviament. Si el representant no consta inscrit al Representa, o si desconeixeu aquesta informació, haureu de deixar sense marcar la casella i a l'apartat de documentació trobareu l'espai per pujar l'acreditació d'aquests poders. Dades particulars. Aquest bloc es divideix en diferents apartats: àmbit i tipologia de servei, solvència econòmica i financera i estàndards de qualitat. Comencem pel primer, àmbit i tipologia de servei. Ens demana conèixer quin àmbit volem acreditar i la tipologia de servei. L'àmbit que heu de seleccionar en el vostre cas és autonomia personal i discapacitat. I la tipologia de servei que voleu acreditar cal buscar-la en el desplegable que tenim tot just avall. Dins d'aquest àmbit, autonomia personal i discapacitat, es troben les tipologies de servei relacionades amb l'atenció a la gent gran, les persones amb diversitat funcional i les persones amb problemàtica amb salut mental. Sobretot, aneu en compte a l'hora de seleccionar la tipologia de servei, no confondre ja residència si realment voleu demanar centre residencial, perquè la resolució final del tràmit es vincula a la tipologia de sol·licitud que indiqueu en aquest punt. Recordeu, acreditem entitats per a tipologia de servei, no acreditem serveis concrets. Per tant, amb una única sol·licitud quedarien inclosos tots els serveis que tingueu d'aquella mateixa tipologia. Per exemple, si teniu 4 serveis de STO, 2 SOIs i 2 ja residències, caldrà que feu 3 sol·licituds, una per STO, una altra per SOI i una altra per ja residència. Solvència econòmica i financera. Aquest punt l'explicarà el meu company Xavi, però pel que fa a la sol·licitud heu de saber que la majoria d'entitats que esteu aquí esteu obligades a presentar els comptes anuals en el registre oficial segons la vostra naturalesa jurídica, menys les associacions no declarades d'utilitat pública i algunes ordres religioses. Tan sols si us trobeu en aquesta casuística heu de marcar no a l'apartat obligació a presentar els comptes al registre oficial. I, per tant, haureu de portar la documentació dels comptes a l'espai habilitat al final de la sol·licitud. La resta d'entitats heu de clicar sí a l'apartat estic obligat a presentar els comptes. Aquesta opció implica especificar la vostra naturalesa jurídica en el desplegable que trobem a baix perquè el valorador pugui accedir als vostres comptes i no hagueu de presentar aquesta documentació. Aquí cal que autoritzeu la consulta perquè, si us ho poseu, sí que haureu de presentar-la. Si obrim aquest desplegable, hi trobem registre d'entitats. Aquí esteu incloses les associacions d'utilitat pública i les fundacions. En el registre de cooperatives, com el seu nom indica, les cooperatives formeu part d'aquest registre. I en el darrer grup, les societats mercantils. En el vostre cas, sí que heu de portar la informació dels comptes, donat que no podem accedir al registre mercantil per consultar-los. El següent punt és el punt dels estàndards de qualitat. I es divideix en 3 grups. El primer, estàndards de qualitat a l'atenció a la persona i a la gestió del servei. En aquest punt, no demana més que l'opció de clicar si la carta de serveis està publicada al web de l'entitat. Com veureu, la carta de serveis és un dels documents que cal aportar per valorar l'acreditació, però el fet de conèixer si la teniu publicada a la pàgina web denota un plus de qualitat que és important que tinguem present.
Després trobem els estàndards de qualitat en l'estructura, instal·lacions i equipaments. En aquest punt cal que indiqueu la maquinària i els programes informàtics que feu servir a la gestió de la vostra feina tècnica diària. Seguidament, en els mitjans auxiliars per a la tasca assistencial, heu de fer referència als ajuts tècnics que teniu als centres. Grues de biped d'estació, grues d'elevació, cadires de dutxa, de bany... És a dir, els mitjans assistencials que considereu destacar. I en el darrer apartat, mitjans per assegurar la conservació i disponibilitat de la informació, cal que parleu de les solucions que feu, servir per conservar la informació dels usuaris i dels treballadors amb seguretat i garanties de protecció. Tot i que sembla que l'espai d'aquests punts és reduït, permet desenvolupar els punts de manera extensa. Dades de la persona de contacte. Ens demana conèixer les dades de la persona que actuarà com a interlocutor entre la unitat d'acreditació i l'entitat. Seran les dades per a comunicar-nos amb vosaltres per telèfon o per correu electrònic. I presenta dues opcions, o bé clicar sobre persona sol·licitant i es volcaran les dades que heu indicat en el primer punt, o bé podeu afegir una altra persona diferent. Notificacions. En aquest apartat cal complir les dades electròniques on us enviarem les notificacions. Cal que indiqueu les dades de la persona que podrà accedir i un telèfon i un correu electrònic, que és on rebreu els avisos informant que teniu pendent una notificació. Us deixa estalviar tornar a clicar les dades si voleu repetir els contactes que ja heu indicat anteriorment i podeu posar tants contactes com vulgueu. Autoritzacions. En aquest punt, es demana el vostre consentiment per poder comprovar d'ofici la informació que estigui en poder de l'administració i que es necessiti per valorar el vostre expedient, de manera que no hagueu de presentar-la novament. Aquesta autorització és diferent a la que us hem indicat anteriorment, que específicament es dirigia a la consulta dels comptes econòmics. Documentació. Aquest és el darrer punt de la sol·licitud i és on heu d'annexar la documentació que cal conèixer per resoldre l'acreditació. Cadascun d'aquests nous documents s'han de portar conjuntament amb la sol·licitud a l'espai individual que correspon a cada ítem. Tot i així, el gestor, quan comenci a valorar el vostre expedient, us podrà requerir més informació i us obrirà els espais que necessiteu. Declaracions. Referent a la documentació, heu de saber que part dels requisits que heu de complir per poder-vos acreditar els confirmeu per declaració responsable. Això vol dir que en el moment en què signeu i envieu la sol·licitud, accepteu que els compliu. Per això, cal que feu una repassada abans de signar i enviar el tràmit. Com ha dit abans la directora, el tema dels sancionadors, veureu que figuren aquestes declaracions responsables, estem pendents del canvi i ara mateix, quan les llegiu, aquestes no són vinculants. Podeu tirar cap endavant el tràmit sense tenir-los presents. Per acabar, heu d'acceptar la clàusula de protecció de dades, amb la que ens autoritzeu el tractament de les dades personals que ens informeu. I, finalment, el darrer pas ja és signar i enviar la sol·licitud. Recordeu, molt important, que ha d'estar signada pel representant legal de l'entitat. Un cop feu la tramesa, us arribarà l'acusament de rebuda conforme el tràmit s'ha realitzat correctament. I obtindreu un codi ID, que serà la dada identificativa del tràmit per a les consultes que ens vulgueu fer. A l'hora d'enviar el tràmit, us pot donar algun error i acostuma a ser per algun problema en els documents que voleu presentar. Llavors, heu de tenir present que el nom amb el que deseu el document no pot contenir ni símbols ni números, ni pot tenir el mateix títol ni contingut d'un altre document ja annexat a l'expedient. També cal que tingueu en compte que la mida dels espais disponibles per annexar la documentació no accepta fitxers de més de 5 megas. En cas que necessiteu incloure informació de més grandària, cal que comprimeu els documents i els envieu en format zip. Doncs bé, fins aquí el tràmit de com omplir la sol·licitud i ara us passo als meus companys, a la Judit i al Roger, perquè us vagin explicant cadascun d'aquests nous documents. Bon dia a tots i a totes. A continuació us explicarem els nou documents que es demanen en aquesta sol·licitud i ens donarà el suport conjuntament amb la guia que està publicada a la web del tràmit i, per tant, tots les podeu consultar. Vale, doncs seguirem una mica tal com apareix en la guia per anar
donant una mica de format, i el primer que ens apareix és el model d'expedient d'atenció individual. Aquest document el que demana és que expliqueu com feu la recollida d'informació i l'identificació de les necessitats de les persones usuàries. Per tant, és un model que és el que feu servir per fer aquest PI. Què demanem? Demanem que ens adjunteu el PI sense informació. Per tant, és molt important que sigui un model estandarditzat i que, per tant, no figuri cap informació de cap resident per un tema de protecció de dades. I a mode de resum, us recordem que en el PI doncs, estan una mica els objectius a assolir, els recursos a emprear, els professionals implicats en aquesta recollida d'informació i la freqüència en la revisió d'aquests objectius conjuntament amb la persona. És important que en aquest punt també mencioneu quan expliqueu com feu aquesta recollida d'informació, si hi participa la persona usuària, si és possible, i si no és possible, doncs si participa algú de l'entorn familiar o de l'entorn referent. Dono la veu a en Roger, que us explicarà el pròxim document. Hola, bon dia a tothom. Gràcies, Judit. El següent document que trobem a la guia és la carta de serveis. El primer que heu de tenir clar és que la carta de serveis és un document que ha de ser públic. Per tant, ha d'estar o penjada a la pàgina web o, si pot ser, tant penjada a la pàgina web com disponible per la consulta dels interessats en els centres en els quals estigueu prestant servei. Llavors, la idea principal d'aquesta carta de servei és que hi reflectiu tot un seguit de sistemes de gestió, que les persones interessades a consultin la carta puguin consultar i entendre doncs, quina entitat sou, quins serveis presteu, com gestioneu la qualitat dels vostres serveis. Ha de correspondre's una mica en el que esteu aplicant al dia a dia. I la idea final és que tingui una repercussió en la millora dels serveis i en la percepció de la qualitat del servei o els serveis que estigueu aplicant. Perquè cal fer esment que podeu fer una carta de serveis específica per cada tipologia de servei o podeu fer una carta de serveis que englobi tots aquells serveis que estigueu prestant vosaltres com a entitat. A través de la carta de serveis, més enllà de presentar-vos com a entitat, hi ha un seguit de punts que haureu d'explicar. Tots aquests punts els trobareu reflectits també a la Llei 19-2014 de Transparència. Igualment, aquí a la guia us fem una breu explicació de cada un d'aquests apartats. Més enllà dels que reflecteixen a la guia, si voleu afegir altres apartats, doncs això és cosa vostra. Com a elements a destacar, us definiríem que cal que indiqueu quins són aquells serveis que esteu prestant. També quins són els drets i deures de les persones usuàries d'acord amb aquests serveis que esteu prestant. I els mecanismes de gestió de les queixes i suggeriments que puguin anar sorgint, com també les vies de comunicació que les persones usuàries o la ciutadania en general pot emprar per comunicar-se amb vosaltres. I així com a últim element a destacar, que és troncal en una carta de serveis, és que expresseu quins són aquells compromisos que esteu adoptant com a entitat i quins són els mecanismes per avaluar-ne l'acompliment d'aquests compromisos. Com ja he dit, a la guia trobareu punt per punt tots aquells elements que cal que presenteu amb la vostra carta de serveis. I ara torno a donar paraula a la Judit, que us explicarà el següent apartat. Vale, seguim. El tercer apartat és la memòria estàndard de qualitat. En aquest apartat es divideix en dos subapartats. El primer fa referència a l'organització del servei i el segon a l'organització del personal, que l'explicarà en Roger quan acabem el primer. Sobre l'organització del servei, la primera informació que es demana és que ens expliqueu el protocol d'organització del servei. Què vol dir això? Significa que ens heu d'explicar quins processos feu a servir en aquest servei per tal de que oferir un bon servei i, per tant, que són necessaris en el dia a dia. Com ho podeu fer? Pues heu de mencionar els diferents protocols als quals disposeu per a aquella tipologia de servei. Per exemple, pues el protocol d'adaptació, el protocol d'acompanyament fora del domicili, d'acompanyament a la mort, protocol d'alimentació, etc. No cal adjuntar-los a la memòria, és una de les preguntes també molt freqüents. No cal que ens els adjunteu, només que ho mencioneu. També en aquest punt s'ha de portar un quadre de comandament. Com ha esmentat el meu company, en Roger, és vital els compromisos de qualitat i queden tots reflectits dins d'aquest quadre de comandament. El quadre de comandament és una eina de gestió en què
l'assoliment d'aquestes accions. Per tant, s'han de recollir tots els indicadors que s'utilitzen per avaluar-ne la qualitat. El quadre de comandament és una bona demostració de que treballeu en un entorn de qualitat. Per tant, és vital que el tingueu i el tingueu actualitzat. Una altra pregunta molt freqüent és com s'organitza un quadre de comandament. Normalment segueix una estructura bastant bàsica, no?, que recull el nom de l'indicador, l'objecte de l'indicador, la fórmula per calcular-lo, la freqüència de l'avaluació, per tant, és important que això sigui mínim un cop l'any, l'estàndard, és a dir, el valor esperat d'aquell indicador, i el valor real, per tant, el valor que he obtingut en aquell any aplicant la fórmula per calcular-lo. El segon punt, dins d'aquest primer subapartat de memòria, és els acords de coordinació amb els agents de la comunitat. Aquí el que us demanem és que ens expliqueu, a part de vostra entitat, fora d'aquesta, amb quines altres entitats del sector o fora del sector us coordineu per oferir qualsevol tipus de servei. Per exemple, si a l'estiu es realitza una coordinació amb una piscina municipal, explicar que es fa aquesta coordinació, explicar el nom de la entitat amb la que es fa aquesta coordinació i explicar les actuacions i com es realitzen. Ha de ser un breu escrit amb els diferents agents que tingueu. El tercer punt d'aquest subapartat seria que ens expliqueu com es difonen o com es formen el professional sobre els codis deontològics de les diferents àrees professionals. Com a recordatori, els codis deontològics es troben publicats en els col·legis professionals, per tant, d'allà podeu trobar el document en si. El que us demanem aquí és que ens expliqueu, un cop teniu aquest document identificat, com el doneu a conèixer als professionals que treballen a l'entitat. Això es pot fer, per exemple, de moltes maneres. Si ho feu mitjançant en el moment d'acollida del nou professional, ho entregueu en el manual d'acollida, doncs indicar-ho. Si s'encarrega l'espai de reflexió ètica, si és que en teniu, doncs indicar que ho fan ells. Bàsicament, volem saber com difoneu aquests codis. I ara dono la paraula a en Roger, que us explicarà l'organització del personal. Gràcies, Judit. Sobre l'organització del personal, la primera cosa que us demanem és que ens presenteu el registre actualitzat del personal de l'entitat per aquella tipologia de servei que demaneu l'acreditació. Per tant, si disposeu de més d'un establiment, ens haureu d'adjuntar els registres de personal de tots aquells establiments en els que presteu el servei en el que ens esteu demanant l'acreditació. Per què ho demanem, això? Ens heu de poder mostrar que disposeu dels equips idonis per estar prestant aquesta tipologia i que, per tant, teniu l'equip multidisciplinari bàsic que s'està requerint a la cartera de serveis. Trobareu aquí a la guia d'acreditacions els elements mínims que demanem que ha de contenir aquest registre de personal. A partir d'aquí, doncs, com la carta de serveis, si teniu altres elements que voleu afegir en aquest registre, ho podeu afegir. Juntament amb el registre de personal, és important que ens adjunteu un organigrama. En aquest organigrama ens heu d'especificar quins són els serveis assistencials, els administratius i les responsabilitats que disposeu, fent esment a quina és l'identitat de cada un dels professionals que esteu ocupant cada càrrec que apareix a l'organigrama. Cal fer especial esment que heu d'indicar-nos qui és el responsable assistencial, el responsable de qualitat i el responsable econòmic o financer que heu designat com a entitat per l'any en general o per aquella tipologia de servei. Això ja depenent de com us organitzeu vosaltres. Què més tenim per aquí? El programa anual de formació. En aquest cas, demanem dues qüestions. Per una banda, que ens expliqueu com esteu dissenyant els vostres programes de formació i, per altra banda, que ens presenteu la planificació dels cursos previstos. Per tant, que ens digueu quins cursos preveieu fer, quins són els professionals que preveieu que assistiran a aquest curs i quina serà la durada del curs. També el tema de garantir l'horari del servei. En aquest cas és únicament que ens afegiu un paràgraf o que ens presenteu una declaració responsable indicant que per la tipologia de servei que esteu demanant l'acreditació garantiu l'horari d'obligat compliment. Per exemple, si esteu presentant-vos pel servei de residència assistida per gent gran, l'horari d'obligat compliment són les 24 hores del dia, els 365 dies a l'any. A continuació, ens haureu d'adjuntar el reglament de règim intern. Aquí, el reglament que tingueu ens el presenteu i ja està. Per últim, per ja tancar la memòria de qualitat, caldrà que ens aporteu dos protocols en concret. Per una banda, el protocol per promoure una bona acollida als professionals,
En aquest cas, volem que ens digueu quines són les pautes i les diferents fases d'incorporació que preveieu per als nous professionals que accedeixin al vostre servei. I si teniu doncs, una guia o un manual, podeu fer-nos una breu explicació doncs, de com esteu garantint una correcta acollida a través d'aquesta doncs, guia o d'aquest manual. L'últim protocol que us demanem a la memòria de qualitat és el protocol per avaluar el clima laboral del servei. Aquí a vegades hi ha confusions i hi ha entitats que ens adjunten les enquestes de satisfacció que passeu un cop a l'any doncs, als usuaris, als familiars. No estem demanant això. Estem demanant que ens expliqueu com avalueu la satisfacció dels professionals que treballen al vostre servei. Per tant, si feu una entrevista individualitzada a final d'any amb cada un dels professionals, si els hi passeu també enquestes de satisfacció específiques per professionals, com esteu tractant la informació que recolliu, quins són els resultats que obteniu, apliqueu aquests resultats d'alguna manera, apliqueu mesures correctores si s'escau depenent dels resultats que arribin. Una mica aquesta és la idea. També recordar-vos que en tant que protocols cal que incloguin la persona que els ha elaborat, la persona que els ha revisat, el càrrec que ocupen cada una d'aquestes persones i la data en la qual s'ha elaborat i, evidentment, doncs, la signatura dels professionals que hagin elaborat i revisat aquests protocols. I amb això ja tancaríem la que seria la memòria de qualitat. Un altre document que caldrà que ens adjunteu a la vostra fitxa de tràmit serà el protocol sobre el compliment de la normativa aplicable. En aquest cas, aquest protocol es troba recollit a l'article 6C del decret 69-2020. I el que demanem és que ens presenteu un protocol de compliment envers la qualitat de la infraestructura, de les instal·lacions i dels equipaments que disposeu. Aquest protocol ens serveix bàsicament com a referència per garantir que disposeu d'una infraestructura idònia segons la tipologia de servei que ens esteu demanant l'acreditació. Si ho necessitéssiu, a la web d'acreditacions, que abans us hem ensenyat que era per iniciar la fitxa de tràmit, trobareu entre la documentació que us podeu descarregar, just al costat d'aquesta guia, un model de protocol de compliment de normativa, que només caldrà que complimenteu i signeu. En tant que protocol, com us he dit abans, això ha de complir aquests requisits mínims de persona que l'elabora, que el revisa, signatures, data d'elaboració, dates de revisió... I un altre aspecte important que heu de tenir en compte és que l'acreditació us autoritza que sigueu proveïdores de la xarxa pública de serveis socials. I, per tant, també és d'obligat compliment, a part d'aquest protocol de compliment del 205-2015, que compliu els annexos que estableix l'ordre TSF 218 de provisió. Cada tipologia de servei disposa d'un annex en aquesta ordre. En el cas, per exemple, d'això de residències per gent gran, si no recordo malament, és l'annex 31, el que heu de garantir-ne el compliment. Per últim, esmentar que fins en aquest apartat d'aquí de protocol de compliment de normativa és el que ens haureu de presentar totes aquelles en totes les entitats. Ara, a partir d'aquí, parlarem de tres documents, el pla d'autoprotecció, el pla de manteniment i el pla de neteja, que aquelles entitats que no esteu prestant el vostre servei en un establiment específic, per tant, doncs, serveis de sapall, d'atenció al domicili, de suport a la capacitat jurídica, esteu exempts de presentar aquests tres documents. Ara torno a donar la paraula a la Judit, que us explicarà el primer d'aquests. Seguim. El següent document és el pla d'autoprotecció. Aquí a la guia, una miqueta més a baix, us explica i us dona els requisits per tal de que vosaltres com a entitat sapigueu si heu de presentar el pla d'autoprotecció o el pla d'emergència, en cas de que no estiguéssiu obligats. És important també agrair quan presenteu, per exemple, el pla d'emergència, que ens indiqueu per què el presenteu. Pues, doncs, perquè ens hem acollit a tal i, per tant, no teníem que presentar-lo, perquè així també, quan avaluem els expedients, podem tenir més visió sobre això. Però, bàsicament, si baixem una mica amb la guia, exacte, aquí trobeu quins estan obligats a disposar d'un pla d'autoprotecció. El pla de manteniment l'explicarà el meu company Roger, al qui li dono la paraula. Gràcies, Judit. El pla de manteniment, què heu de presentar aquí? Aquí ens heu de detallar quin és el conjunt d'activitats, procediments i recursos que esteu aplicant per garantir una correcta gestió del manteniment, tant preventiu com correctiu, dels establiments que esteu gestionant com a entitat. Cal que ens indiqueu, per una banda, qui és el vostre responsable de manteniment. Si sou una entitat amb un establiment amb molts establiments i molt grossos, probablement teniu una persona específica designada com a responsable de manteniment
I si teniu doncs, un centre petitó, és probable que no tingueu una persona específica que s'encarregui del manteniment. En aquest cas, per exemple, podeu designar doncs, el director o directora tècnica com a responsable de manteniment o aquella persona que considereu oportuna. Llavors, ens heu de reflectir aquí quines són les diferents actuacions de manteniment preventiu i correctiu i calendaritzar-les, per tant, que aparegui en quin moment preveieu realitzar cada actuació de manteniment preventiu. En el cas que estigueu fent ús d'empreses externes, també és important que ens indiqueu quines són aquelles empreses externes que realitzen doncs, determinades actuacions, com podria ser doncs, el manteniment de les calderes, de l'ascensor, aires acondicionats, etc etc. Ara us torno a donar pas a la Judit, que us explicarà el protocol de neteja. Moltes gràcies, Roger. Doncs el protocol de neteja. Què esperem que porteu amb aquest document? Abans de tot, un breu recordatori de quina és l'estructura bàsica d'un protocol. Respon a 5 preguntes. La primera és què? Per tant, quin és l'objectiu del protocol? Definir-lo? A qui va dirigit? Per tant, a quins professionals afecta, implica i o, com ha dit el company, amb el protocol de manteniment, quines empreses externes us coordineu perquè donin aquest servei? Com ho feu? Per tant, expliqueu el procediment i les actuacions per tal de netejar aquell servei i mencionant explícitament aquelles actuacions i procediments que feu segons l'espai i la superfície. Per exemple, com netegeu doncs, la cuina o els dormitoris, per posar un exemple. També respon a la pregunta quan. Per tant, heu d'indicar la periodicitat i la freqüència. Aquí s'espera que porteu doncs, l'horari de neteja, el plàning de neteja, etc. I per últim, també respon a la pregunta amb què. Per tant, mencionar quins són els recursos materials i humans necessaris per fer aquesta neteja. En aquest punt és molt important, igual que fica a la guia, que porteu la llista i la fitxa tècnica de cada un dels productes de neteja. És mencionar. Llavors, superimportant, que ja ho ha comentat també el company, és un protocol, per tant, s'ha de firmar, ha d'incloure el nom de la persona que ho ha elaborat i revisat i en quina data. Vale? Això és molt important que hi figuri. I dono la paraula en Roger perquè us expliqui els últims protocols. Els últims documents que us demanem per garantir la solvència tècnica són els protocols d'acollida estada i baixa. Un cop ens presenteu aquest altre document, a continuació haureu de presentar-nos els documents relatius a la solvència econòmica i financera que el Xavi us explicarà més tard. Sobre el protocol d'acollida estada i baixa. En aquest cas, cal que ens expliqueu els procediments que esteu duent a terme en tres moments claus de l'atenció a les persones. L'acollida, l'estada i la baixa. En el cas de l'acollida, ens heu de reflectir les actuacions que realitzeu quan una persona ingressa al servei. Per tant, si feu entrevistes prèvies, si visiteu el domicili de la persona abans que ingressi, quins documents signeu, quina informació proporcioneu vosaltres sobre el servei. I també, un cop la persona ha estat ingressada, doncs, quina acollida l'esteu fent. Per tant, si feu una valoració inicial, si establiu un professional de referència que li faci l'acompanyament durant les primeres setmanes, quins canals de comunicació establiu doncs, amb els familiars de referència, etc etc. També en relació a l'estada, en aquest cas us demanarem que ens expliqueu principalment quin és el treball interdisciplinari que realitzeu durant tota l'atenció de la persona. També que ens expliqueu, en aquest cas sí, si esteu realitzant enquestes de satisfacció enfocades als usuaris i als familiars de referència. I també, doncs, per exemple, ens podeu fer una breu explicació sobre la coordinació que esteu realitzant amb els agents de la comunitat, que és una explicació paral·lela al document que ens haurà de presentar a la memòria de qualitat. Per últim, el protocol de baixa, ens heu d'explicar dues qüestions. Per una banda, quins són aquells motius que esteu contemplant vosaltres com a baixa del servei, per tant, pot ser, doncs, de funció, retorn al domicili, canvi a un altre servei. I, per altra banda, per cada un d'aquests motius de baixa, que ens expliqueu una mica quines actuacions esteu realitzant i com garantiu el contínuum assistencial en el cas doncs, que la persona retorni al domicili o canvi a un altre establiment. I ara ja sí que tanquem l'apartat de la solvència tècnica i el Xavi us explicarà l'apartat relatiu a la solvència econòmica i financera. Gràcies, Roger. Bon dia a tothom. En relació a l'acreditació de solvència econòmica i financera, haureu d'adjuntar dos arxius a la sol·licitud. En primer lloc, el justificant de solvència econòmica i financera. Per obtenir l'acreditació com a proveïdores de la xarxa de serveis socials d'atenció pública,
les entitats de serveis socials privades haureu de disposar de suficient solvència econòmica i financera. En què consisteix aquesta? Doncs en un patrimoni net o uns fons propis positius i una ràtio o una ràtio d'actius i passius corrents positiu. Això segons el decret 69/2020. D'altra banda, nosaltres us aconsellaríem que, si no disposeu d'una ràtio de solvència d'actiu i passiu corrent positiu, almenys tingueu una ràtio de patrimoni net i passiu corrent major 0,6 per fer front a despeses durant l'exercici. Aquesta solvència econòmica i financera s'ha d'acreditar mitjançant els comptes anuals aprovats i dipositats en el registre oficial que, en el que us hagueu inscrit legalment. Quins documents comprèn aquest justificant de presentació de comptes anuals? Doncs, en primer lloc, el justificant d'acceptació del dipòsit de comptes. Recordeu que un cop aprovats els comptes a la vostra junta, l'últim dia per fer el dipòsit de comptes és el dia 30 d'aquest mes, de juliol. Si ja teniu els comptes del 2023, doncs ens els podeu enviar. Si no, acceptarem els del 2022 fins a finals d'aquest mes. Doncs bé, a més, haureu de portar el formulari de presentació dels comptes anuals. Aquest inclou el balanç de situació, informe de comptes de resultats, informe d'estat de canvis del patrimoni net i altres dades generals d'identificació. A més, ens interessarà que adjunteu la memòria del darrer exercici. I, finalment, el certificat d'aprovació dels comptes i l'auditoria signada, si esteu obligats. Bé, tots aquests documents els haureu de comprimir en un arxiu de format ZIP, d'acord? I ajuntar-los a la caseta de justificant de presentació dels comptes anuals. Quines entitats socials privades no estan obligades? Doncs aquelles que estiguin registrades en el registre d'entitats i siguin fundacions, associacions i cooperatives, perquè nosaltres mateixos agafarem aquests comptes anuals i els informes financers. Com a obsessió, també les associacions que no hagin estat declarades d'utilitat pública o determinades ordres religioses que no presentin comptes a l'arquebisbat o l'autoritat religiosa competent i que, per tant, no disposen de comptes presentats a un registre, podran presentar altres documents, com per exemple l'impost de societat o altres informes financers més abreujats que serveixin per acreditar l'entitat que disposa de solvència econòmica. També es pot acreditar mitjançant la solvència i els mitjans d'altres entitats acreditades per la mateixa tipologia de serveis socials, sempre que es demostri que durant tot el període de vigència de l'acreditació es disposarà efectivament d'aquesta solvència i mitjans externs. L'entitat avaladora s'haurà de comprometre que, durant tot el període que duri l'acreditació, respondrà econòmicament en cas que l'entitat avalada ho necessiti. El segon arxiu en relació a l'acreditació econòmica i financera que s'haurà d'adjuntar és un document acreditatiu de solvència econòmica. Aquesta declaració responsable caldrà presentar signada per al representant legal conforme es compromet a garantir la solvència durant tot el període de vigència de l'acreditació. Simplement un document en format Word, PDF, genèricament, en el que indiqueu que la vostra entitat complirà amb els requisits de solvència econòmica i financera durant el període d'acreditació. I ja està. Ara mateix dono el torn de paraula a la meva companya de Cire, que us explicarà les fases del procés d'acreditació. Doncs bé, com es tradueix el que succeeix durant la valoració de la vostra acreditació amb la informació que les entitats finalment rebreu? Si l'acreditació s'acorda favorable, rebreu de manera telemàtica la resolució i la vostra entitat constarà acreditada des de la data de signatura de la resolució per part del conseller. En cas que l'entitat no obtingui l'acreditació favorable, farem una proposta de resolució indicant els motius pels quals s'ha denegat,
i us notificarem aquesta proposta amb la finalitat que podeu presentar al·legacions si ho considereu necessari. Recordeu que, atenent a la llei de procediment administratiu, disposeu de 10 dies naturals per accedir a les notificacions des de que us enviem l'avís i 10 dies hàbils per respondre a les al·legacions un cop accediu a la notificació. Finalment, rebreu la resolució definitiva on s'indicarà si l'entitat és favorable o desfavorable per obtenir l'acreditació. En el cas de les resolucions desfavorables, el tràmit admet interposar recurs de reposició en el termini d'un mes des del dia següent que accediu a la notificació. Important, com hem anat insistint, tota la documentació que presenteu, des de la sol·licitud, la resposta als requeriments i els possibles recursos que presenteu, cal que siguin a través del canal empresa per tal de poder considerar aquells documents com a presentats. Ara passo la paraula a la directora per fer la cloenda respecte a la sessió. Moltes gràcies, Desiré. Bé, anem tancant aquesta sessió. Torno a recordar que es penjarà la sessió enregistrada a la pàgina del Dixit, juntament amb el document que reculli les respostes a les preguntes que ens heu anat formulant. Hi ha hagut algunes de les preguntes del xat que s'han repetit i que, per tant, ara voldria dedicar un minut abans de tancar aquesta sessió a reiterar algun dels elements que hem anat remarcant. El primer, i molt important, les entitats públiques no s'han d'acreditar. Per exemple, un CDIAP gestionat per una entitat pública, una entitat municipal o una entitat vinculada al Departament de Salut, tenim alguns casos com aquests, no s'han d'acreditar. Una residència per gent gran vinculada a un ajuntament tampoc s'ha d'acreditar. Per tant, només s'han d'acreditar les entitats privades, entitats sense finalitat de lucre, que puguin gestionar serveis de la cartera de drets socials. Segona pregunta que s'ha reiterat força en el xat i torno a reiterar, que respondrem una per una de manera personalitzada amb aquest document de preguntes i respostes que posarem a l'abast de tots vosaltres. Les sol·licituds d'acreditació les presenta l'entitat i, com ha dit la Mercè, una entitat podria gestionar dintre d'un mateix servei 4 o 5 establiments diferents. L'acreditació se fa per entitat i per cada servei. Per tant, si una entitat té serveis, per posar un exemple, de residència per gent gran i també de centre de dia, ha de presentar una sol·licitud d'acreditació pel servei de gent gran, de residència de gent gran, i una sol·licitud d'acreditació pel servei de centre de dia. Per tant, reitero, l'acreditació se fa per entitat i per servei. Volia fer un incís també amb un compromís que tenim com a departament. Sabem les dates en les que ens trobem i, per tant, com a departament no farem requeriments fins al dia 15 de setembre. Per tant, el que ara ens interessa és que pugueu fer en trànsit les sol·licituds d'acreditació de manera ràpida abans d'aquesta data del 5 d'agost i els requeriments que estiguin associats a cadascuna d'aquestes sol·licituds d'acreditació les farem arribar a les entitats després del dia 15 de setembre. Sabem que són dates complicades, que teniu molta gent de vacances i, per tant, no volem generar cap tipus de disfunció. Respecte a l'urgència d'aquest procediment, torno a reiterar el que havien dit al principi. En el cas de les entitats col·laboradores, és un requeriment que ve ja i emana del decret 69/2020. El règim de col·laboració s'ha d'extingir, s'ha de passar a totes aquestes entitats col·laboradores al concert social i el que es va fer l'any passat a través del decret llei 2/2023 va ser ampliar aquest termini de 4 anys que donava el decret 69/2020 ampliant 14 mesos més aquest procés. Dir-vos que pel que fa a les entitats col·laboradores que ens estan sol·licitant l'acreditació, en la major part dels casos les acreditacions s'atorguen. L'únic element, l'única baula feble era la que us comentava al principi del tema de les sancions.
I torno a recordar que des de la perspectiva de les entitats adaptades, l'urgència de sol·licitar aquesta acreditació és degut al qüestionament en l'informe de la Sindicatura de Comptes dels processos d'adaptació realitzats en el Decret 69/2020. Esperem que aquesta sessió us hagi resultat d'utilitat i reitero novament que es penjarà la sessió en el Dixit, juntament amb el document de preguntes i respostes. Moltes gràcies a tots per la vostra atenció i seguim en contacte.